Més de 200 alumnes de l'Andança i el cos de dansa de l'Esbart de Sant Cugat ompliran l'escenari del Teatre Auditori amb l'espectacle Ballant perquè ens mirin. És un espectacle que fem cada dos anys, que va néixer amb la intenció d'agrupar tots els grups de l'escola i en un sol espectacle. També col·labora el cos de dansa i així es veu doncs, la línia que segueix l'evolució des dels més petits fins a que arriben els més grans. Enguany l'Esbart celebra 20 anys i ha volgut dedicar-lo a tots els ballarins i ballarines que han passat per l'escola. La cita també reunirà els directors que l'han portat, com ara Joan Serra, persona que va engegar el projecte. Ens hem ajuntat gent que, des de gent que encara balla al cos de dansa fins que gent que fa ja molts anys que ja va deixar l'entitat, però que sempre quedarà una part d'ells anar a l'Esbart. L'espectacle serà aquest dissabte, acte que s'enmarca en la campanya Actuar per l'Esbart és actuar per Sant Cugat. I és que, encara sense un local del tot acondicionat on apagar les ganes de ballar, l'entitat haurà de recollir fins a 40.000 euros. Per aquells que no puguin assistir, la direcció ha habilitat una fila zero per donar els 10 euros de l'entrada. Tot i així, valdrà la pena anar-hi per veure els més de 200 ballarins dalt un mateix escenari. I és que, a més, ens han assegurat que hi haurà sorpreses.